Bon dia, sóc l'Esther Llop i sóc investigadora del grup de recerca bioquímica del càncer de la Universitat de Girona. Avui és un dia especial, 11 de juny, se celebra el Dia Mundial del Càncer de Pròstata. Aquesta malaltia, tot i tenir una taxa de mortalitat relativament baixa, presenta una alta incidència. Amb més de 33.000 casos diagnosticats cada any a Espanya i més de 5.000 a Catalunya. A més, molts d'aquests pacients presenten altres alteracions derivades del tractament, com poden ser impotència i incontinència urinària. Què investiguem? Actualment, el nostre grup de recerca està analitzant la glicosilació de la famosa proteïna PCA, l'antigen prostàtic específic, per veure si aquests glicans, aquests sucres que estan units a la proteïna, poden ser un bon biomarcador per estratificar els pacients amb càncer de pròstata. Per què és important? Doncs això ens permetria diferenciar amb una analítica de sang els càncers de pròstata indolents dels càncers de pròstata agressius. Per què és important? Perquè el que faríem amb això és reduir molt el nombre de biòpsies que es realitzen actualment, fent tractaments agressius, radicals, com la prostatectomia, només aquells casos de càncer del risc amb alta probabilitat de metàstasi i, per tant, aplicant tractaments molt més personalitzats a cada cas. I d'aquesta manera milloraríem molt la qualitat de vida dels pacients i reduiríem els efectes secundaris de molts d'aquests tractaments.